La mostra comercial i industrial ha estat inaugurada per la presidenta del Consell Comarcal del Baix Llobregat, Rosa Boladeres. Com a anfitrió de luxe, ha estat guiada per l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, el senyor Enric d'Horta. Una mostra que enguany comptarà amb un espai de 6.000 metres quadrats, una carpa de 2.000 per empreses i l'Ajuntament comptarà amb 300 metres quadrats per mostrar als ciutadans de Sant Andreu de la Barca el que s'està desenvolupant la població. En total, 90 expositors i 140 estants ens mostraran tota l'oferta del sector comercial de Sant Andreu de la Barca. Com sempre, la mostra comercial, deixant a part les festes de la població, és l'esdeveniment més visitat de l'any. No només per el que comporta comercialment, sinó per les activitats paral·leles que es duen a terme. Jocs per la canalla, carreres esportives i un ventall d'activitats per a tots els ciutadans que es desenvoluparan en 3 dies de mostra. Un dels missatges més repetits per l'Ajuntament i el seu alcalde és que la mostra té una finalitat en un any marcat per la crisi en la que Sant Andreu i els seus ciutadans creuen en el futur.